L'Irene sempre em parla molt fluixet, com si m'expliqués un gran secret. I encara que són petits, mira com mou els dits. Ella somriu quan parla amb els companys. Avui els seus ulls brillen i es fan ben grans. L'Irene el món dibuixa amb les seves mans. L'Irene a mi m'explica allò que sent. Això m'agrada, em fa posar content. Li pots oferir la mà, ella t'ensenyarà. Ella és feliç quan troba els seus companys. L'Irene el món dibuixa i es fa ben gran. L'Irene el món m'ensenya amb les seves mans.